Aquesta és la petita estació de Cotlliure on el poeta Antonio Machado i els seus familiars van baixar del tren el 28 de gener de 1939 i on comença l'últim llibre que el periodista i escriptor Xavier Febrés acaba de publicar a l'editorial La Mansarda. En els últims dies d'Antonio Machado, Febrés explica pas a pas les etapes que van portar el poeta cap a l'exili, des de la seva sortida del País Valencià fins al petit hotel Bunyol Quintana de Cotlliure on va morir. Enterrat al cementiri del poble, la seva tomba s'ha convertit en un veritable lloc de pelegrinatge. Per la quantitat de gent que ve a visitar-lo, que ve a inclinar-se davant la seva tumba, que ve a llegir-li poemes, que ve a deixar papers amb paraules d'afecte, espontàniament s'ha convertit en el principal memorial de l'exili republicà del 1939. Però, en el seu llibre, Febrés no es limita a seguir l'èxode del poeta, sinó que també fa una acurada i documentada ressenya de la fugida desesperada de mig milió de republicans i de la seva rebuda indigna i degradant per part de les autoritats franceses. Aquests centenars de milers de persones van ser dipositats en ple mes de gener damunt de les platges rosselloneses sense cap mesura de protecció, d'abric, de reconfort. Com molts intel·lectuals o persones que tenien uns avaladors a França, Machado va poder esquivar els camps de concentració i, tot i el seu precari estat físic, encara es va poder passejar pel poble. Bé, algun dia que sortia el sol va sortir a passejar amb el seu germà i després de la seva mort el seu germà va trobar en una butxaca de l'abric els dos únics versos que Machado va escriure durant l'exili a Cotlliure que diuen «Estos días azules, este sol de la infancia».